Bon dia a totes i a tots, soc l'Agnès i em fa especial il·lusió avui compartir-vos una pràctica per començar el dia. No és una pràctica de ioga com a tal, ni és una meditació per estar amb els ulls tancats i meditant, sinó que són unes cries de ioga que jo faig servir gairebé cada matí, podria confirmar, en les que movem l'esquena amb uns moviments continus, amb una repetició, amb una respiració contínua, i el que ens fa és eliminar, són com exercicis de purificació. El que ens permet, després d'aquests exercicis, és calmar-nos i, si vols, després entrar en una llarga meditació. Així que ens trobem amb les cames creuades, una postura de meditació còmoda. Pots posar-te un coixinet a darrere, deixar les mans a damunt de les cuixes i des d'aquí allunya bé espatlles de les orelles. I quan estiguis preparada, preparat, tanques els ulls i entres en aquest estat de consciència en el que estàs aquí simplement amb les cames creuades, en un espai tranquil, dedicant-te 10 minuts abans de començar el dia atrafegat. Et regales unes respiracions conscients per aterrar. Crees espai entre vèrtebres, allargant la coroneta cap al cel, enviant les espatlles lluny d'orelles. Relaxes l'expressió de la cara. Intenta relaxar la mandíbula, les celles. I des d'aquí agafes el peu que tens al davant amb les dues mans i a l'inhalar portes el pit cap endavant, a l'exhalar el portes cap endarrere. Inhales, pit cap endavant, allargues. Exhales cap enrere. Inhales i exhales. I continua amb aquest moviment continu. Inhala endavant, exhales endarrere. Inhala, exhala. In, ex. Focalitza la mirada en un punt. Si vols, inclús pots tancar els ulls. Tota l'estona respires pel nas. Inhala endavant, exhala endarrere. El pit va endavant, el pit va endarrere. Aguantes aquí. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Inhales, obre el pit, allargues. Exhales, arrodoneixes l'esquena, deixes caure el cap. I ara inhales, tornes a buscar l'esquena recta i directament hi envies les mans a damunt de les espatlles. Des d'aquí agafes, jo em faré una cua perquè si no el cabell aquí es comença a moure. El que vull és que agafis les espatlles amb les teves mans, els dits van per davant, els dits grossos per darrere, i des d'aquí farem un moviment conscient, constant, inhalant cap a la dreta, exhalant cap a l'esquerra. Inhales, exhales, vale? I com abans, inhales, exhales, repetició sense parar. I comencem juntes. Inhales dreta, exhales esquerra. Inhales dreta, exhales esquerra. El cap pot seguir el cos o et pots quedar una mirada amb un punt cap endavant, el que tu realment necessitis. Si et mareges, frenes una mica el ritme, vas més lenta o t'atures un moment. Intenta mantenir les espatlles lluny d'orelles, els colzes alineats amb les espatlles.
Continues inhalant i exhalant. Inhala a la dreta, exhala a l'esquerra. Vas sentint com l'esquena es va escalfant. Deu, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Inhales cap al centre. Exhales aquí. Ara puges els braços cap amunt i ajuntes tots els dits i deixes el dit gros que es mirin entre ells. Allunyes els braços cap al cel, allunyes les espatlles de les orelles i començarem amb la respiració de Kapalabhati, en la que estarem marcant l'exhalació i la inhalació vindrà sola. Et faig un exemple, després ho fem juntes. Inhales a mitja capacitat i comences. Només forço l'exhalació i la inhalació surt sola. Començarem amb un ritme lent i anirem accelerant a mesura que et sentis còmode. Si veus que l'accelerar et mareges, tornes enrere i vas més lenta. Des d'aquí exhales per complet per la boca i inhales a mitja capacitat i comences. Exhales, exhala, exhala, exhala. Forces tota l'exhalació, la inhalació surt sola. Si vols pots accelerar el ritme, si no el pots alentir. Deu, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Exhales. Inhales per complet. Retens l'aire a dins, portes la barbeta cap al pit, entres els dits grossos, obres les mans i aguantes aquí. I exhales suau, baixes les mans de retorn cap a les cuixes. Mantens els ulls tancats un moment. Respires amb suavitat. I des d'aquí tu decideixes si et quedes per entrar en una meditació, si et quedes per entrar en una pràctica de ioga, o si simplement aquí és el teu moment per anar a començar el dia. Gràcies per acompanyar-me. Namasté.